Gerard, bon dia. Bon dia. Començo preguntant-te per les dues incorporacions de la setmana passada, per com està aquest procés d'adaptació tant del Thomas com del Simonovic, com estem en aquest equip i en aquestes dues. Bueno, ayudant-los cada dia, ¿no? A que entenguin pues, totes les coses que havien ficat a la pretemporada. Pues, el Jorge pues, amb una mica falta de partits, però sí que físicament millor, no? I el Kinrel pues, bueno, pues, en un procés està millor que la setmana passada, no? Però encara no està ni molt menys en el seu estat òptim de forma, no? Llavors, bueno, pues, ajudant-los en tot el que és el contingut tàctic i a la vegada pues, intentant-nos ficar en plena forma física. Aleix. Ara parlarem ja de la jornada 2, però suposo que és important començar guanyant en aquesta primera jornada en adequada. Sí, al final pues, el guanyar sempre corrobora i ajuda a que el treball que fas dia a dia pues, s'hi cregui més, no? I bueno, pues, sabem que ara al principi de temporada pues, encara hi ha molts moments, moltes normes que són pues, com una mica de pretemporada, no? Estàs allargant una mica la pretemporada, però com bé dius, pues, guanyar a nivell de vindre content a entrenar i del que fas al dia a dia pues, ajuda a creure i òbviament no? Pues, tots venim aquí, som competitius, volem guanyar, pues, quan guanyes pues, vens amb molt més bon humor. Dani. Gerard, la temporada passada els partits fora de casa van costar una mica, no? Alguns d'ells. Heu fet alguna cosa diferent entre la setmana respecte, per exemple, la setmana passada, sobretot per una pista com és la del Burgos, mentre vam quedar finalista de disciplina. Bueno, al final sabem que fora de casa costa moltíssim guanyar, no? I bueno, jo crec que l'any passat parlem de nosaltres, no? Però si parles de qualsevol altre equip, segur que també mires les estadístiques, segur que també és igual. Fora de casa costa molt guanyar i després nosaltres aquesta setmana pues, sí que hem treballat coses del rival, però a la vegada estem treballant moltes coses nostres també, no? I bueno, pues nosaltres anem a Burgos plenament conscients de que no estem en el nostre millor moment, però que hem d'intentar donar una sorpresa, no? I sabem de la qualitat del rival que bueno, està cridat a ser un dels màxims exponents a l'ascens. Seria una sorpresa guanyar Burgos? Home, lo normal és que hi siguin els que guanyen, no? Tenen molt bons jugadors, molt més pressupost que nosaltres, juguen a casa, pues jo crec que si guanyem allà seria una sorpresa i tant, no? Però nosaltres anirem per la sorpresa, però si guanyem és una sorpresa, sí, sí. Sani. Insisteixo amb el Burgos, de la primera jornada, el Sam Stadium, aquesta segona jornada, recordo que era Jaume, que van anar el temps de setmana, i també es podia aprofitar els dubtes que potser van sorgir a l'Emeri. Bueno, no ho saps mai, no? No ho saps mai, a vegades aquests equips pues, venien de fer una molt bona pretemporada, no? Jugant molt bé, i es troben contra l'Oviedo, que també ha fet una pretemporada impecable, no? Jo crec que la pretemporada de l'Oviedo no n'havia perdut cap, llavors pues, van al camp de l'Oviedo, un camp petit, on la gent apreta molt, no? Fora de casa, on no t'entren tant els triples, no? I bueno, pues, jo miro el partit i és un partidàs, no? El que es veu l'altre dia, són dos molt bons equips jugant a bàsquet. Si me preguntes a mi, pues jo prefereixo jugar contra un equip que acaba de perdre, no? A veure si nosaltres podem fer una mica més gran la ferida. Sí, aquesta és si me preguntes a mi, però està clar que Burgos és un molt bon equip. O l'altre, És ara que és molt bon equip, parlem una mica de bàsquet, qui arriba a les peres, qui practica les peres, una mica aquí el Burgos d'estar. Bueno, ells tenen moltíssima amenaça de 3 punts, no? Tenen grandíssims tiradors, juguen a les seves transicions són pues, moltes vegades que són capaços de trencar un partit, no? Perquè a vegades pues, són capaços d'enllaçar diverses transicions i fan molts punts seguits en pocs temps i a la vegada pues, tenen molta qualitat individual, no? Mires els bases, mires els escoltes, mires els pivots, pues, bueno, de fet jo crec que l'eslògan que ells tenen, inclús aquesta setmana, no? El president ha dit que pujaran directes, no? I l'eslògan és si no pugem a l'ACB tornem els diners, no? Pues clarament han fet un equip per a intentar pujar i bueno, pues, nosaltres anirem amb les nostres armes, sabem que és un partit molt complicat, però són 5 contra 5, no? I al bàsquet pot passar qualsevol cosa. David.
Hola, Gerard. Tinc el partit en Institut Clar, ara Burgos. No sé si tens la sensació que serà una d'acord molt dura per la igualtat que hi ha. Sí, està claríssim, no? Jo crec que hi ha equips que són transatlàntics, no? Que tenen clarament l'objectiu de l'ascens, i després hi ha molts equips a la zona mitja que també han augmentat pressupost, que han fet equips molt competitius, que això fa que cada setmana hi pugui haver sorpreses, no? Perquè al final és una lliga molt igualada i és molt complicat fer quiniales, no? Jo crec que la part zona mitja i zona baixa ha augmentat molt, no? I llavors és molt difícil, no? Està clar que quan parles d'equips, ràpidament n'hi pots ficar nou equips, dius, uah, és que aquests 9 equips, a nivell pressupost, a nivell jugadors d'ara, dius, és que han de jugar a playoffs sí o sí, però és que tu mires els següents i dius, bueno, doncs que aquest pot ser també, no? El següent també pot ser també. I llavors la lliga està superigualada, no? I ara doncs, parlem molt de plantilles, no? O que bon equip, no? Bueno, bons jugadors, no? Ara es tracta de construir, entrenar, i el que sigui capaç de ser un bon equip, aquell té més números d'anar cap amunt.